Una de les nostres grans batalles a Europa en aquest proper mandat serà la defensa inequívoca dels drets de les dones. Una batalla que el Raül Romeva ha portat amb moltíssima força en aquests darrers anys al Parlament Europeu i que nosaltres voldrem continuar fent en el proper mandat. I ho hem de continuar fent sobretot perquè la crisi i l'ofensiva del capitalisme que estem vivint està aprofitant el context per laminar drets de les dones i en alguns casos estem vivint autèntics atentats contra el que són drets fonamentals de les persones. El cas segurament més escandalós i ferotge que hem viscut en aquests darrers anys ha sigut la contrarreforma en matèria d'avortament que està impulsant el Partit Popular d'Espanya. Una reforma que no té comparació a cap dels països democràtics de la Unió Europea en aquests moments i que ens està portant pràcticament al pitjor de la història de l'Espanya, a la foscor del franquisme, en aquells temps en els quals els drets de les dones eren trepitjats i no respectava les seves llibertats. Per això nosaltres, molt clarament, denunciarem aquesta contrarreforma. Portarem totes i cadascuna d'aquests atacs contra els drets de les dones que es produeixen a Espanya a les institucions europees i direm una i altra vegada que el dret al propi cos és inalienable i que elles decideixen perquè elles pareixen i això ho portarem i ho defensarem fins a les últimes conseqüències.